L'equip de tercera regional del Futbol Club L'Escala no se'n sortia a casa contra el Cristinenc perdent per 2-3. Va ser un partit on l'àrbitre no va saber controlar el que passava sobre el terreny de joc. El col·legiat va arribar al límit de la seva capacitat i va dir que se n'anava cap a la caseta si no es trucava als Mossos d'Esquadra i a la policia local en sentir-se insegur. Passat el quart d'hora, el Cristinenc feia el 0-1 enmig d'un ambient hostil, amb entrades molt dures dels uns i els altres, sense que l'àrbitre hi posés remei. En els següents minuts el resultat hauria pogut canviar amb un parell d'ocasions per cada equip. El que passava a continuació es veia venir. La cosa es va anar escalfant fins al punt que en una batussa al costat de les banquetes un jugador del Cristinenc estabornia d'un cop de puny Vilalp, el jugador de l'Escala. Aquí quedava declarada la guerra, també amb el públic. Un jugador del Cristinenc es va encarar a la graderia i es va baixar els pantalons sense que l'àrbitre li digués res de res. El partit no es va reprendre fins que van arribar els Mossos, que van haver de contenir un grup de joves amics de l'agredit que volien la revenja. Amb l'autoritat controlant el partit es va calmar i, per sort, no es van repetir les escenes de violència. Al quart d'hora de la segona part, ja amb les aigües a lloc, l'Escala empatava a 1. Els minuts següents van suposar que els escalencs encadenessin una sèrie d'ocasions per decantar el partit, però com sol passar, si desaprofites ho acabes pagant, i el Cristinenc feia l'1-2. Amb l'Escala volcat buscant l'empat, arribaria l'1-3, que sentenciava el partit. Abans d'acabar i ja en el temps de descompte i amb l'àrbitre amb ganes de tornar cap a casa, arribava el 2-3 i tot seguit el xiulet final sense deixar centrar de camp. Acabat el partit encara hi havia expectació per veure què passaria, ja que alguns joves i l'agredit encara esperaven buscant la revenja. Les forces de seguretat corrien pel camp i a l'entorn per evitar agressions. Finalment, algun dels cotxes que portaven els jugadors visitants es posaven a l'entrada i els jugadors del Cristinenc hi pujaven directament. En resum, un partit per oblidar. L'equip de primera regional feia un bon partit a Vilamalla, amb una gran remuntada. A la mitja hora del partit, els locals ja s'havien avançat per 2-0, el segon de penal. L'Escala no va baixar els braços, al contrari, va anar endavant i abans d'acabar els primers 45 minuts havia aconseguit el 2-1. A la segona part es va poder veure l'equip escalenc que és capaç de tot. Es demostrava als minuts 63 i 75, quan Salam i Jonas capgiraven el marcador fins al 2-3 pels visitants. Quan semblava que els 3 punts s'anirien cap a l'Escala, al minut 92, el Vilamalla aconseguia l'empat definitiu. Pels de l'Escala, un puntet, un bon partit i una bona actitud. Aquest dissabte el primer equip de bàsquet de l'Escala va fer segurament el pitjor partit de la temporada. Quan faltaven 5 segons pel final, els escalencs van fer el punt número 51, una notació baixa que reflexa el grau de concentració de l'equip, una baixíssima eficàcia, molt a prop del ridícul en un partit trist i per oblidar. El 51-77 final deixa els escalencs a les portes del descens i si no hi ha un canvi important d'imatge amb urgència, la temporada vinent veurem l'equip una categoria més avall. No hi van ajudar els àrbitres del partit, que tampoc van ser els culpables de la tragèdia, però sí que en algunes fases es miraven amb ulls diferents un i altre equip. Mirant xifres sorprenen els pocs punts locals, 12 al primer quart, només 4 punts al segon, són 2 cistelles en 10 minuts, 16 punts es feien al tercer en una lleugera reacció i 19 puntets més al quart, ja sense opcions. En resum, un partit molt decebedor on l'Onyar, que hauria pogut ser qualsevol altre equip, no va fer gaire res per apallissar l'Escala. En canvi, el primer equip de noies aconseguia una nova victòria en imposar-se amb contundència al Fornells per 54-34. Durant els 40 minuts les locals van ser molt superiors i els avantatges van ser importants des dels primers minuts. Tant en defensa com en atac no hi va haver color. Amb aquest resultat, l'equip de noies manté el liderat en una temporada excel·lent, amb 15 partits guanyats dels 17 que s'han jugat fins ara. El Club de Tenis l'Escala va celebrar aquest divendres el tradicional sopar anual. Hi van participar una 70ena de socis que van gaudir d'un bon ambient, amb estones de converses ben animades, amb molta broma pel mig, demostrant que el Club de Tenis l'Escala és una gran família. Durant la festa es feia el sorteig de diversos regals i s'entregaven els premis als guanyadors del torneig social que s'ha jugat aquesta tardor-hivern. El president del club donava les gràcies a tothom.
el que vull donar és moltes gràcies, ho dic cada vegada, i felicitar a tots els membres de la Junta, que cada mes amb la reunió, si no es fes, potser això no funcionaria. Moltes gràcies també al personal, perquè gràcies a ells del dia a dia, jo crec que inclús amb el sopar hi ha hagut alguna mà una miqueta així pel darrere, i tu, escolta, que bé, fulano, no vindràs tu? Segur que això també ha col·laborat amb que fóssim el grup de 90 i pico, com hem sigut aquest any. I després, sobretot, donar-vos les gràcies a tots vosaltres, perquè per molt que hi hagués un grup de personal fantàstic o una bona junta, si no fóssiu vosaltres, el club de tennis no seria res. I després m'agradaria també així demanar una miqueta de disculpes pels problemes que estem tenint, que em penso que ara almenys la instal·lació ja està feta per poder tenir l'aigua calenta i la calefacció que funcioni com Déu mani. Però espero que a poc se solucioni. Gràcies. I aquests són tots els resultats de la jornada. Comencem en futbol primera regional, Vilamalla 3, l'Escala 3, tercera regional, l'Escala 2, Cristinenc 3, veterans, Vilanna 2, Senint Sistemes, l'Escala 3, juvenil A, Calaguido 2, l'Escala 7, juvenil B, Vilamalla 5, l'Escala 1, en cadets, l'Escala 3, Marca de l'Am 0, infantil, Vilafant 4, l'Escala 5, Benjamí preferent, la Jonquera 1, l'Escala 1, Benjamí promoció, grup vermell, l'Escala 5, Paralada A3, en el grup blau, l'Escala 3, Vilajuïga 1. Per a Benjamí, Palau-saverdera 0, l'Escala 5. Passem al bàsquet amb aquests resultats. Sènior A, l'Escala 51, Nya 77. Sènior B, l'Escala 59, Vilabraig 72. Sènior femení, l'Escala 54, Fornells 34. Júnior, Grifeu 93, l'Escala 52. En cadets, l'Escala 79, Castelló 56. Infantils, l'Escala 100, Castelló 50. Premi masculí A, Sant Josep 31, l'Escala 75. I finalment, premi femení, l'Escala 72, ADPAF 20. Acabarem en tenis de taula amb aquests resultats. Ser l'Escala 4, Irún l'EKNA 2 i primera provincial, Ser l'Escala 3, tenis taula Ripoll 4.